una capsa plena de retalls de diari amb violacions, un paquet de Camel amb una adreça, unes calces petitetes amb taques de bolígraf, una plaqueta amb inscripcions llatines de tombes, un disc amb una cançó Here Encore, un carnet de conduir amb el nom obliterat amb tinta vermella, un collar de perles falses, una carta de comiat d'un suïcida, la factura d'un ram de roses de color xampany, un dibuix a carbó d'un sexe femení, un estudi sobre les espècies pelàgiques de la Mediterrània, un carregador de telèfon, un camafeu amb dues fotos de dues dones nues, un calidoscopi romput, un poema escrit a mà amb el títol Blau adolescent. Allò era el nom de l'absència.